El web del programa Tandem és un espai virtual on podràs practicar llengües i conèixer gent i diverses realitats culturals. També tindràs accés a recursos lingüístics i culturals i podràs participar en activitats diverses. En quines llengües pots consultar la informació del web? Aquest és un servei multilingüe i per tant tens l'opció de consultar el web en la llengua que escullis, utilitzant el traductor de Google que hi ha a la dreta de la pantalla. Com hi pots participar? El primer pas per entrar al web és registrar-te amb el NIU i la contrasenya. Si no tens NIU o no el recordes, fes clic aquí i segueix les instruccions. Si ets estudiant internacional, vés a la pestanya International, on se t'informa de com obtindràs el NIU de la UAB i també hi trobaràs informació sobre el contingut del web. Si saps el teu NIU i la contrasenya, clica a Entra, posa'ls-hi i ja t'hauràs registrat. Una vegada t'hagis registrat, entraràs al tauler del web. A la part superior esquerra del web hi trobaràs Programa Tandem Lingüístic. Posa el cursor damunt i clica Visita el web. Ara ja ets dins. El següent pas és crear el teu perfil. Per fer-ho, clica damunt del NIU amb què t'has registrat, després a Perfil i finalment a Edita. Hauràs d'omplir les dades corresponents a personal, preferències i contacte. Cal que canviïs el teu NIU pel nom o àlies per facilitar que les persones que vulguin contactar amb tu et puguin trobar. També cal que especifiquis les llengües que vols oferir, les que vols practicar, quin tipus d'intercanvi vols fer i la teva disponibilitat. Les úniques dades que es faran públiques al web són les de personal i preferències. Les corresponents a contacte només les veuran les persones que també hi estiguin registrades i que formin part del teu grup d'amistats del web. Ara ja t'has registrat i tens el teu perfil. I com pots contactar amb la gent? Mira el vídeo web del Tàndem, Llengües i parella per a l'intercanvi. Si tens dubtes o preguntes, pots contactar amb nosaltres a través del perfil Dinamització SDL que trobaràs al web o a través del correu s.llengües.dinamització@uab.cat.